Sobretot, hi ha més espècies, s'han comptat més de 160, i el més important de tot, i més difícil, que hi passen molts més dies. Hi sojornen, s'hi troben molt bé, i això és gràcies a que aquesta nova llacuna els ha conferit més espai, més tranquil·litat i més teca, més menjar. La unió de més espai, més tranquil·litat i més menjar fa que no només hi hagi més quantitat d'ocells, sinó sobretot que hi passin més dies. Ara tothom també es pregunta si el delta, tal com el veiem ara, continuarà mantenint-se durant aquests pròxims mesos tots i els temporals que hi puguin arribar a venir. Bé, aquesta és la gran pregunta que tots ens fem, no? Si això podrà continuar o no podrà. El tema és que hi ha hagut una gran aportació de sediments que ha creat una estructura molt estable i per tant sembla ser que sí que això té una certa durada. Veurem ara si hi ha un Glòria ben aviat que ens torni a fer una aportació i si sobretot l'administració prendrà les mesures necessàries per garantir la seva preservació. Doncs moltes gràcies, ja heu escoltat. En aquests moments tenim aquest espai tancat al públic, per això s'ha habilitat aquest mirador des d'on podem continuar gaudint d'aquest indret privilegiat de la costa nord d'aquí al Maresme. Gràcies, Sergi. Aprofitem